Recordareu que aquesta és una fira que ja fa uns anys que es va fer, que nosaltres teníem com a objectiu potenciar-la molt com un esdeveniment molt singular de la ciutat, en un moment en el que també ens interessa molt, igual que en l'Olopardós, aconseguir l'arribada de més visites i de més turistes, i per tant estem continuant fent un esforç per donar-li una mica més de força a aquesta fira. Sobretot l'objectiu era prestigiar molt aquest tipus de cuina, i l'embotit, i les cerveses i els formatges, que són molt, en molts casos productes molt propis de la nostra ciutat, i per tant ens interessa molt prestigiar aquests productes. I per altra banda també ens sembla molt, molt important que aquesta fira tingui molt més ressò a nivell de Catalunya, que sigui una fira doncs, prou important i prou atractiva. I també fem una aposta que vam començar l'any passat i que aquest any consolidem per expositors que són productors. Al final ens hem de diferenciar de totes les fires d'alimentació que s'estan fent i tornem a fer un esforç molt important per diferenciar el que són productors de formatges, embotit i cerveses, és a dir, persones, empreses que elaboren ells mateixos aquest producte i per tant el venen, de tota una altra sèrie d'expositors que són revenedors i que també doncs, són presents a la Fira de l'Embotit, però clarament diferenciats amb espais. Comentar-vos que és una fira que recollirà 90 parades. Penseu que portàvem, em sembla, el 2010 al voltant de les 70 més o menys unes 70 parades, el 2011 ja vam incrementar una mica unes 80 i aquest any fem un salt més i incorporem 90 parades, bàsicament embotits, formatges i cerveses, i introduïm aquest any una novetat que són una sèrie de parades sobre olis d'oliva, que hi haurà a la zona de Sant Esteve, i que és una novetat també que hi haurà diferents expositors lligats amb olis. L'espai de productors, que també és un que volem anar potenciant, doncs passem també de 17 que hi havia l'any passat a 23, per tant anem incrementant també el nombre de productors. Donem molt de protagonisme de nou a les associacions i els col·lectius de cuina de la ciutat, des dels placers, a l'associació d'hostalatge de la ciutat, que també, doncs, com sabeu, és una associació doncs, que té molt de protagonisme, amb diferents tallers, amb diferents activitats. Tenim el col·lectiu de cuina volcànica, que també participarà, i per tant doncs, donem també molt de protagonisme i agraïm molt la col·laboració que fan aquestes associacions durant l'activitat. Complementem la fira amb un gran nombre d'activitats complementàries, prop de 30 activitats, això és un increment també respecte a l'any passat, un 40% més són noves, i aquí hi ha des d'una programació cultural molt interessant, amb el concert d'Antoni Afon, amb una obra de teatre de la Celestina, amb una oferta de rialles també el diumenge a la tarda per la mainada, per tant, continuem complementant molt les fires amb una oferta cultural. Hi ha també altres activitats infantils, coincideix també el cap de setmana amb l'Olot.doc, que sabeu que és una altra activitat molt consolidada i per tant doncs, també hi haurà activitats que es faran i que seran un bon complement cultural. Fem un esforç de nou amb la comunicació externa, i de nou doncs, farem esforços en aquest sentit per aconseguir el màxim nombre de visitants de fora de les comarques.